L'any 1899, una companyia ferroviària estava unint Monterrubio de la Demanda amb Villafría a Burgos. Per atravessar la serra de Tapuerca, els operaris varen haver d'excavar una trinxera de 20 metres de fondari i trobaren una cova farcida d'ossos d'animals extingits i eines lítiques. Per evitar problemes, van fer com si res i continuaren en les obres. Mai saberen que havien descobert un dels jaciments prehistòrics més antics d'Europa Occidental. El llibre més influent de la història diu que un ésser de l'espai creà totes les coses durant 6 dies i, com és lògic, restà tan esgotat que hagué de descansar el diumenge. Fins i tot, algú, en el segle XVI, posà data i hora a la creació del món. Dia 26 d'octubre del 4004 abans de Crist, a les 6 de l'hora baixa. Això, diuen, va ser en el cinquè dia perquè en el sisè creà l'home. Espero no fer un spoiler molt greu, però això no és així. L'univers, el món i les persones, hi som des de molt abans. Segons el coneixement científic actual, la Terra té més de 4.500 milions d'anys. La vida, uns 4.000 milions. I les persones? Aquí entram en el terreny especulatiu. Imaginem-nos que un arqueòleg, d'aquí milions d'anys, troba el tap d'una banyera, un Funko Pop i una crossa. A partir d'aquests elements inconexos, ha d'explicar com va viure la gent del segle XXI. Potser, per ell, el tap seria un penjoll d'algú ric, el pop, una deessa de la intel·ligència i, com has de suposar, la crossa, una arma mortífera. No és difícil imaginar que el relat tindria més d'especulació que de certeses. I per descomptat, s'hauria de reescriure cada cop que algú trobàs una resta que qüestionàs la teoria vigent. Això és el que succeeix respecte a la major part de l'existència humana englobada en el període que anomenem prehistòria. No en sabem gairebé res, i tot a partir de restes arqueològiques escasses, fragmentades i en grans llacunes. Així i tot, ens podem aventurar que els humans i els simis procedim d'un tronc ancestral comú de fa 4 milions d'anys, durant el període que es coneix com a paleolític. Els humans més antics són els australopitecs, amb un cervell de 500 centímetres cúbics, una quarta part del cervell humà actual. Dels australopitecs procedeix l'Homo habilis, que visqué fa uns 2 milions d'anys. Tenia un aspecte simiesc, però era una eminència amb un cervell de 700 centímetres cúbics i coneixia surt del foc i la fabricació d'estris de pedra. Era un mal caçador, això sí, i per la majoria d'animals de la seva època no tenia ni mig hosti, així que se passava la vida vagant i devorant tot el que es posava en el seu abast, fins i tot la carronya que els voltors deixaven per impossible. Una vida molt dura. De Homo habilis derivà Homo erectus, Homo antecessor i Homo sapiens. Homo erectus era un individu robust i pelut, que arribava en el 1,70 d'alçada i tenia un cervell d'entre 800 i 1.250 centímetres cúbics, és a dir, un 70% del cervell humà actual. Fa un milió i mig d'anys, grups d'Homo erectus abandonaren Àfrica i s'expandiren cap a Àsia, i des d'aquesta, cap a Europa. De moment, es creu que l'homínid més antic d'Europa és l'Homo antecessor, que fa 800.000 anys vagava per la península Ibèrica cercant menjar i un lloc per jeure. Tenia un cervell de 1.000 centímetres cúbics, però per algun motiu no l'aprofitaven al 100%, perquè desconeixia el foc i era incapaç de fer eines bones.
Per tant, estava condemnat a caçar peces petites, a recolectar i a menjar la carronya que menyspreaven les hienes. Sense descendència coneguda, esdevingué un carreró sense sortida de l'evolució. A Atapuerca, Burgos, hi ha el jaciment més important d'aquesta espècie humana, tot i que l'any 2007 s'hi va trobar una mandíbula homínida que sembla ser de fa 1.200.000 anys. Així que, altre cop, toca reescriure la prehistòria. De l'homo antecessor derivaren les dues espècies que poblaren Àsia i Europa, l'homo de Neandertal i l'homo sapiens. El Neandertal era robust, baixet i encara de bèstia, gràcies a les celles i a la falta de mentó. Ja se sap que res és el que sembla, i dintre d'aquesta imatge de rústic hi havia un subjecte que tothom voldria com a gènere o nora. Tenia un cervell més gran que el nostre i tenia uns costums molt civilitzats. Enterrava els seus morts, tenia cura dels vells i dels malalts i fabricava uns estris de pedra que devien ser l'enveja de tothom. Però tenia un punt fosc, practicava el canibalisme. Tot i que els neandertals visqueren a Europa durant milers d'anys, no són els nostres avantpassats. Aquest deshonor correspon a l'homo sapiens, un homínid que procedeix d'Àfrica, passant per Àsia, com tots els altres, i que arribà en el nostre continent fa uns 40.000 anys amb el nom d'Homo de Cromanyó. A Europa hi trobà el neandertal ben assentat i coexistiren durant milers d'anys. Això és una dada important, dues espècies humanes coexistint, tot i que s'habitaven. Com s'extingí el neandertal? No se sap, però és possible que la resposta estigui relacionada amb la beligerància de l'Homo sapiens, qui es tornà terrorífic quan inventà l'atzagaia, que és una javelina amb propulsor, l'arc i les fletxes. Com també és possible que es pogués organitzar molt millor gràcies a un llenguatge més complex. Mentre els neandertals eren superiors com a individus, els sapiens ho eren com a grup i guanyaren els sapiens. Els sapiens també tenia el seu moment constructius i fabricava estris d'os, fusta i banya, i decoraven les coves on vivien amb pintures que demostren preocupacions religioses, però amb un retard notable respecte a l'art rupestre europeu. Quan començà a pintar vulves a la cova del castell Cantàbria, ara fa 17.000 anys, feia ja milers d'anys que havien passat de moda a la resta d'Europa, on el més xic eren les matrones opulentes de culs i mamelles impossibles. Unes figuretes que algú poderós anomenà Venus. No va ser fins als darrers milers d'anys del Paleolític que els sapiens s'aficionà a la representació d'animals que podem veure a Altamira.